Bé, doncs jo vaig conèixer a Seva, la Montse Gràcies, jo crec que devien tenir 11 anys com a màxim, perquè nosaltres era el primer o el segon estiu que anàvem a Seva i llavors ens vam connectar a través de la Mercheres, que el meu pare coneixia el seu pare, amb els Ferreter, i llavors els Ferreter ja eren amics dels Gràcies. I llavors ens vam començar a fer un grup meravellós a Seva, que tenim un record fantàstic de tots aquells anys de nens i potser ja d'adolescència. Llavors, el ritme de vida que portava, que ja ho m'ha explicat en el llibre de l'escriptor Cejas, anàvem cada dia a missa, que em sembla que era a les 8 o així, llavors al sortir de missa anàvem a poc fent xerradetes i parades, deixant a cadascú a casa seva, que li dèiem la sobremissa, perquè llavors parlava en castellà el grup de Seva per les circumstàncies socials de l'època, i després d'esmorzar cadascuna a casa seva ens tornàvem a trobar. Quan érem més petits anàvem a jugar a pitxi en el Prat dels Horts, que està sota Can Vives, on jo estic ara, i llavors els jefes dels equips, sempre la Montse i l'Enrique, i es barallaven com a xinos. La Montse era una nena vivíssima, moníssima, superdeportista, l'Enrique també era fantàstic, és el capellà que ens va casar a mi i al meu marit, i tenim un record fantàstic de tota la família Gràcies, a la que hem estimat molt sempre. I llavors la vida va anar transcorrent així, fèiem moltíssimes excursions, o sigui, pujàvem a Matagalls, a les Agudes, anàvem en bicicleta, era un grup molt esportista, jugàvem a ping-pong, jugàvem a bàsquet, a Can Galilea tenien un camp de bàsquet que era com una seu social, que és on ens afincàvem per fer tots aquests jocs, inclús a vegades jugaven a cartes, que a mi no m'agradava gens i la Montse no me'n recordo, i així es va trobar una amistat important. O sigui, no parlàvem de coses molt importants, però ens sentíem molt a gust. Ara és veritat que alguna vegada sí que parlàvem, la Montse i jo, i potser amb la Marisa, però jo recordo amb la Montse concretament, de Jesucrist, que ella li deia el Senyor, i del que fèiem, i del que significava per nosaltres. Després, un detall divertit de quan érem petites és que a la tarda anàvem a fer la visita i llavors pujàvem al camaril de la Mare de Déu, i com que hi havia molta pols, amb els mocadors del cap netejàvem la pols de la Mare de Déu amb la Montse. En aquell temps també surt el llibre, que era el rector de Seva, el mossèn Garolera, que era un senyor encantador vellet, que al despertar a les 4 del matí ens donava la comunió abans d'anar d'excursió sense posar cap pega, i tampoc ens posava cap pega amb les indumentàries de pantalons, que per anar d'excursió a vegades ho necessitàvem, com ens hi han posat alguna altra parròquia veïna. I llavors a Barcelona també anàvem a la Festa Major de Sarrià, al grup de Seva, i a veure alguna obra de teatre, de cine, i fèiem sortides. I llavors va arribar el moment en què vam saber que la Montse estava malalta. La Montse no ens va dir mai res de la seva malaltia, no es va queixar en absolut de res, i aquell estiu, o sigui, també fèiem a Seva l'obra de teatre abans d'estar malalta, en vam fer una que em sembla que era la Casa de Quirós, i després quan ja estava malalta el Robo en Despoblado. Mai es va queixar de res. El que sí recordo és una tarda que havíem anat amb les meves germanes a casa d'unes amigues nostres, les Cros, a Monistrol, a banyar-nos a la piscina i tot això, que totes vam dir quina tarda més fantàstica, i la Montse va dir sí, fantàstica, si no fuera por, i va callar. I llavors, o sigui, el que també recordo és que, per exemple, jugàvem a bàsquet, ella aquell estiu ja tenia la cama infladíssima i que li feia mal, i que es posava sota la cistella, li passàvem la pilota i ens cistellava perquè no podia córrer ja tot el camp. Però mai a la vida, vull dir, es va queixar de res,
de res en absolut. I nosaltres, com que ho sabíem, també recordo que vam pujar una vegada al campanar de Ceba, que ens agradava molt, a veure les sardanes, i tot estàvem en silenci perquè ja era final d'estiu i pensàvem, vés a saber si podrem tornar a pujar, però ella no va dir res, no va dir res. I llavors, quan estava a Barcelona, l'anàvem a veure i sempre estava contenta, fins a l'últim dia, que va ser molt impressionant, que jo crec que era dimecres sant, que nosaltres vam baixar de Llerona, perquè suposo que la Manolita li havia dit a la mamà que estava molt malament, i vam anar la meva germana, Anna, jo i la meva mare, a Can Gràcies. I llavors, o sigui, jo he llegit en el llibre que l'estaven curant i que estava, però destrossada, i la seva mare li va dir que estàvem allà i va dir si volia que entréssim o que ens n'anéssim, va dir que entréssim. I llavors quasi no se la sentia, que ens ho va tenir que dir la Manolita, ens deia i tallar, i tallar. Va ser les últimes paraules que ens va dir a nosaltres el dia abans de morir-se. Mirat així amb el temps i tant temps cap enrere, jo cada vegada més penso que la Montse per mi és com un raig d'aigua neta que en un moment determinat, quan li va arribar el sofriment, va ser tocada per Déu, que és com si fos el sol, i va lluir d'una manera especialíssima que a nosaltres ens ha quedat molt gravat al cor.